La plaça del Diamant és una de les més emblemàtiques de Gràcia pel refugi antiaeri que amaga el seu subsol, un dels més grans que es van construir durant la Guerra Civil a Barcelona i que podia refugiar fins a 200 persones. Un llegat històric que ara es posa en valor gràcies a una reforma de les portes d'accés que, consensuada amb el taller d'Història de Gràcia, es convertirà en un lloc d'homenatge i record. Fer un monument, fer una cosa on no serà només l'entrada, sinó que a més hi haurà coses escrites tant de la novel·la de la Mercè Rodoreda a la plaça del Diamant com experiències viscudes de gent que va patir els bombardejos. No? Tot això en una mena de capes, no? Vull dir, fa com una mena d'arts, que són com si tu traspassessis una mena de trossos de terra, no? Cap a dins del fons del refugi. A la plaça, a més, es doblarà el nombre d'arbres per afavorir l'aïllament del soroll i es restaurarà i il·luminarà l'escultura en honor a la colometa de Mercè Rodoreda. La del Diamant és una de les 6 places que el districte renovarà amb l'objectiu de convertir-les en un punt de trobada de qualitat que generi una major activitat diurna. Així, per exemple, a la plaça del Sol es retirarà la pèrgola per crear un espai més diàfan i a disposició dels veïns. Just les queixes que vinen és això, que és el lloc perfecte perquè tothom s'ubica allà baix a fer el botellón. No? El problema de la plaça del Sol és que sota hi ha un aparcament i no podem, diguéssim, anul·lar, fer una plaça absolutament nova. En el marc d'aquestes remodelacions també s'inclouen la plaça de la Sedeta, que serà més accessible, les obres de la plaça de la Gala Placídia, que es preveuen acabin el proper mes de juny, la plaça de les Dones del 36 i la plaça de les Ceps.